Benvinguts a Som Notícia. Avui una altra entrevista política. Avui tenim el plaer de conèixer a Mari Carme i Compromís Lluïssa. Moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de conèixer el vostre projecte. Moltes gràcies a vosaltres per obrir esta finestra a la ciutadania i permetre'ns que puguem explicar el nostre projecte i presentar-nos a la ciutadania. Doncs, Mari Carme, per al que no et conega, que ja seran molts pocs, és la teva primera volta de cap de llista, però ja portes algun anyet en Compromís Lluïssa i en la política local lluïssera. Sí, la veritat és que des que tinc 17 anys que estic activa o activista en la política, sempre en partits valencianistes, nacionalistes, primer amb la UPB, també vaig anar la tercera, el lloc més a prop, diguem, de primera línia de foc va ser en independentistes nacionalistes de Benissa. I anava a la tercera, vaig coincidir en un grup de Benisser que volíem canviar la política a Benissa, van entraure sols un regidor, que era Josep Antoni Santa Creu, però sempre ha estat darrere treballant com a militant de base, en tot allò que ha sigut necessari la meva aportació, sempre he estat ahí. Després he recolzat les candidatures sempre en llocs de no eixida o més que de no eixida, perquè sempre eixim a guanyar, és a dir, qualsevol lloc pensem que és bo d'eixida, però sí més, diguem, més a la retaguardia, però sempre amb la mateixa gana de que la nostra força governe i puga impulsar les polítiques i els projectes que tenim de prosperitat a Benissa. I ara, després d'aquests dos anys de legislatura, que ja us heu concejat, vas de cap de llista, que canvi la posició del teu company Xavi Troc. Com es va originar tot aquest projecte? No? Bé, la veritat és que m'ho vaig pensar molt. No és la primera vegada que diguem, pensat en encapçalar la candidatura. Mai he trobat que fora el moment més adient i ara, després de que he consolidat molts projectes personals, de primer estudiar, acabar la carrera, establir-me com a professional al poble, ser mare, que també era una assignatura pendent. El meu fill té 6 anys i penso que és el moment més adient. També el fet d'haver estat de regidora un any i mig en l'oposició i 2 anys llargs en el govern m'han donat una tradició del que és gestionar el poble i amb el recolzament, per supost, incondicional de tot el col·lectiu de Compromís a Benissa, de la meva família i de les meues amistats, pues he donat el pas. Penso que és un moment bo per a impulsar una nova visió, la visió, diguem, més feminista o des del punt de vista d'una dona. Penso que no per menysprear les alcaldies o les candidatures que encapçalen homes, perquè penso que la persona és vàlida per si mateixa, no per la condició del sexe, però penso que sóc una persona vàlida, amb moltes ganes de treballar, amb moltes il·lusions de projecte de compromís i que
podem fer-ho molt bé i tinc un equip, penso que immillorable. Aquests dos anys i mig, com els valores? A nivell personal i després com a coalició de partits a nivell de govern? Bé, a nivell personal, la veritat és que ha estat una satisfacció. El fet de poder dur endavant, encara que vull remarcar que les legislatures de 4 anys normalment en política, en un govern, es queden curtes per a tot els dur endavant tots els projectes, perquè la maquinària, diguem, administrativa és molt lenta, és molt més lenta que les ganes de treballar que tenim els polítics. Aleshores, una legislatura de 4 anys es queda un poc curta. Si pensem que hem estat 2 anys i poquet més, la veritat és que se'ns han quedat, hem fet moltíssimes coses, però se'ns han quedat algunes coses encara en bastades i a mitges per a poder acabar. Per això la idea és revalidar i millorar resultats en les properes eleccions per poder acabar tots aquests projectes que s'han quedat a mitges i, a més, impulsar tots els que teníem en programa electoral i els que portem en el nostre programa electoral que estem elaborant, portar-los endavant sempre per a que el nostre poble, diguem, avance i progresse en tots els sentits. Però que no ho sàpiga, eres de les que més consells de l'IESTE, trobo que són estratègia territorial urbana, mobiliari urbà, justícia, medi ambient, cementeri, documentació i espais culturals, a més de, com tu has comentat, la teva experiència professional fora de la política. A nivell d'Estrella de Mar i Carme, en aquests últims 2 anys, com ha sigut? Pues la veritat és que es fa difícil, però com més diuen, carrega gust no porta estorb, és a dir, quan ens presentem en una candidatura és per treballar, és a dir, i a més sóc una persona, la gent que em coneix sap que a mi la feina no em fa por. I a nivell de govern, dins d'aquest partit, d'aquesta col·lisió de partits d'esquerres, de la col·laboració d'algun teatre, com valora la participació de Compromís i aquest govern? Pues la veritat és que nosaltres, des de Compromís, des del minut 1, sempre hem estat predisposats al pacte, a la coalició. És a dir, el dilluns després de les eleccions, el 2015, nosaltres ja ens vam posar a disposició de fer un govern de progrés a Benissa. Si no va prosperar, no va ser per Compromís. Després, quan es va produir la dimissió de l'alcalde, Juan Bautista, Compromís va ser el primer partit que es va posar a disposició dels altres dos per a formar un govern de progrés. La veritat és que totes les coalicions o tots els pactes, com passa en famílies o en parelles, en matrimonis, és a dir, en haver més de 2 persones tens que negociar-ho tot, però pense que ha sigut positiu el tindre que negociar-ho tot. I nosaltres sempre hem estat predisposats a un pacte, des de la tranquil·litat, des de la voluntat de negociació, sense crispació. Nosaltres sempre hem governat mirant per al poble, no mirant si ens convenia políticament o no, o si els nostres simpatitzants, nosaltres tenim unes idees, ens presentem a les eleccions en un programa electoral que és fer el millor per al poble. I tot el que sigui millor per al poble estem disposats a pactar i a cedir en la mesura en què
totes aquestes sessions o actuacions vagin en benefici del poble. Per això sempre estarem disposats. Heu intentat, en tots els esforços, com estaré comentant, aclarir el tema que porta tants anys venint en el pla general? Segueix el govern que ja aconseguís un nou pla general? O què ha passat ahir per no poder fer-ho després? Hi ha altres governs que no ho han fet, però vosaltres que heu... Sí. Bé, el pla general, la veritat és que per entendre bé el que ha passat en el pla general, primer tenim que començar en que el 2003 es comet per part del govern que governava en aquell entonces, per part del PP, es comet una irregularitat garrafal, que fins ja es va dir en aquell moment, però fins que no hi ha sentència europea, no es va, diguem, el govern del PP no es va donar per entès. Però la mala praxis del PP va conduir a que 10 anys després d'entrar en vigor un pla general, l'anul·laren. I això és molt greu, vull dir, és molt greu, perquè en 2013 entrem, o sigui, el pla general, diguem que és la base, el motor econòmic de tot el poble. El motor econòmic de tot un poble, no el de Benissa, de qualsevol poble o ciutat, és el seu pla general. L'estratègia territorial que marquem és el motor del desenvolupament territorial, econòmic, social, tot. Aleshores, el PP en el 2013 ens va deixar a Benissa en la misèria, perquè va entrar en vigor un pla general de feia 35 anys, que no correspon a les expectatives ni a l'estratègia actual. Ells van perdre el temps, tenien 2 anys de, diguem, moratòria per haver elaborat un altre pla general o haver subsanat les deficiències que li va dir el tribunal, subsanat aquestes deficiències i haver tingut un pla general. En 2 anys ho haguerem pogut fer. Però arriba el 2015, ells es paren en batalles legals, recorrint al Constitucional, vull dir, ells van retardar per no assumir la irresponsabilitat que varen tindre, que no l'han volgut assumir mai, però que evidentment ahí estava. De fet, entrem en el 2015 i va ser l'oposició la que hi van dir: hem de contractar un equip redactor per al pla general. No podem esperar-nos a una sentència del Constitucional, perquè l'estratègia territorial de Benissa perillava. Estàvem legislant en un pla del 82 que és totalment obsolet. I aleshores, gràcies a l'oposició, gràcies a Compromís també, es va contractar la redacció d'un pla general a un equip. Com dic, doncs tot té uns terminis, s'engega la licitació i fins desembre del 2016 no es va contractar el pla general. Aleshores, el 2017, ja quan comencem, diguem, la legislatura, el govern de progrés del pacte, és quan comencem a engegar realment, és a dir, dels 4 anys que suposadament se'ns diu que no hem avançat en el pla general, que no és cert, des del minut 1, no sols des de l'oposició i després des del govern, hem estat damunt del pla general.
Des de Compromís, el que tenien clar, i jo com a regidora d'Estratègia Territorial, és que el nou pla general ha de ser un pla general de consens. És a dir, de consens de totes les forces polítiques i de consens de tot el poble. Vam començar amb el pla de paisatge. Vam fer un pla de participació. Vam fer tallers on va participar tota la ciutadania que va voler. Ho vam exposar. Vam fer una caminata. Es va aprovar després el pla de paisatge. El tenim, que és el document, diguem, inicial, sense el qual no podem avançar. Molt bé. Després, hem continuat amb les propostes. Li van dir a l'equip redactor que ens presentarà tres propostes sobre les quals tots els grups municipals, tots els grups polítics, anaren treballant sobre una base, cadascú la venissa que volia, la reflectíem i la consensuàvem. Hem tingut vora 25 comissions, o sigui, en dos anys hem tingut 25 comissions de pla general. Exclusivament de pla general, vull dir que després és molt fàcil omplir-se la boca. He de dir que moltes vegades ha sigut molt difícil, perquè els acords que preníem en una comissió, en la següent o en l'altra, havíem partits polítics que se'n desdien i tornàvem a emprendre. És una tasca molt difícil. Però partits de l'oposició? Partits de... No és per tirar les culpes, vull dir, no vull culpabilitzar a ningú. No. El que vull dir és que arribar a un consens de 5 partits és difícil. De 3 és difícil, però de 5 és molt més difícil. I el que volia aquesta regidoria és consensuar 5 partits. I la veritat és que havien persones que retardaven. Però ja, els 3, que has dit 3 i 2, aquests 3 anaven en sintonia. Sí, normalment l'equip de govern solen consensuar. Encara que tenim les nostres divergències i discrepàncies, sempre intentem buscar la via, diguem, del mig per a, ni per a tu ni per a mi, intentar, que de vegades també és molt difícil, però s'intenta. Compromís, ja ho he dit abans i ho reitere, sempre tenim la mà estesa al diàleg i al consens. Per nosaltres no és. Però Compromís no volem un pla general a qualsevol preu. És a dir, a mi a voltes se m'està titllant de... Ai, és que tu... No, el pla general, a més del consens de tots els partits polítics, ningú de la ciutadania s'ha de sentir, menyspreat o els seus drets minvats per l'aprovació d'aquest pla general, donant les condicions per a que aquestes persones puguen desenvolupar. Si tu no pots construir-te una caseta on poder guardar els aparells de treball, quedar-te per a guardar la renda, anar a fer-te una paella els diumenges, estiuar a l'estiu, si tot això no ho podem fer els benissers i les benisseres, estem carregant-nos el nostre territori i el nostre paisatge. És a dir, anem en contra. I Compromís sí, que som proteccionistes i volem mantindre els nostres valors, però no a qualsevol preu. És a dir, el poble està per damunt de qualsevol voluntat partidista o política. Per a nosaltres,
la ciutadania i el nostre poble de Benissa està per damunt de qualsevol ideal. I jo no aprovaré un pla general que perjudiqui el nostre poble. Això ho tinc claríssim jo i el meu company Xavi. És a dir, el grup municipal de Compromís no aprovarem un pla general que vagi en contra del poble de Benissa. Aleshores, en el pròxim programa electoral que esteu elaborant ara mateix, aquest serà un dels principals punts forts solvent aquest problema? Sí, sí, des de luego, si es pot aprovar provisionalment abans de les eleccions, s'aprovarà. Si no es pot aprovar, no passa res. Fins que no es donen aquestes condicions, Compromís no pot aprovar un pla general. És que no podem anar en contra de la ciutadania. Vull dir, per posar un exemple, tenim una partida rural, tenim moltes partides rurals que estan molt habitades, és a dir, el nostre terme municipal, pràcticament totes les partides rurals tenen molts habitatges. I la gent, hi ha una tradició de viure al camp i d'anar a estiuar al camp. Tenim la partida rural de Pinós, que està afectada per a la Red Natura 2000 i té algunes proteccions, però aquestes proteccions no impedeixen que es desenvolupe, diguem, que hi hagi un cert desenvolupament, un creixement sostenible i adaptat a l'entorn. No estic dient que es pugui construir en X o en X més Y. És a dir, no estic limitant o posant un mínim o un màxim de parcel·la. Però el que sí que és cert és que si no es permet aquest creixement, la gent abandona el conreu i si abandonem el conreu estem malbaratant i abandonant el nostre paisatge. Si no tenim paisatge, no tenim turisme. És a dir, per exemple, en la partida dels Lleus, que damunt estan afectats, a Benissa, com sabeu, estan afectats per la xilella, tenim molts brots a Benissa, que també des de Compromís hem estat des del minut 1 defensant els drets dels llauradors i en contra de les actuacions de la conselleria, encara que era el govern del Botànic, però per a nosaltres és prioritari el nostre poble. La ciutadania sempre ha d'estar per davant de nosaltres, dels polítics, perquè treballem per a ells, treballem per al nostre poble. Aleshores, per exemple, en Pinós i Lleus estaven venent les meles tendres, venien de França a collir-les perquè fan delicatessen als restaurants de França i en rebosteria. Venien les meles tendres, el gallonet de la mela tendra, que nosaltres solem menjar-nos perquè està molt bo, pues, tonellades de mela tendra venien expressament des de París i se l'emportaven. És a dir, la nostra agricultura i el nostre paisatge agrari és un motor econòmic del nostre poble. Aleshores, per a garantir això, hem de tindre un desenvolupament urbanístic sostenible adaptat a aquestes condicions agràries. Però hem de tindre, no podem privar a aquestes persones i castigar-les en que una persona ha tingut tota la vida la seva caseta i que ara no pugui fer una ampliacioneta o té 20 o 30 mil metres i no pugui fer-se una caseta per a mantindre aquest terreny agrícola, diguem, en això, en estat agrícola, i treballar-lo i mantindre-lo viu. També hem aprovat
Recentment, i hem remès a la conselleria el primer pla local de prevenció d'incendis. Una de les mesures per a la prevenció d'incendis és mantindre els bancals conreats, treballats, perquè això fa de tallafocs per a que no passi el foc a la muntanya o a les muntanyes properes. És a dir, que una de les mesures de prevenció dels focs és conrear la terra. I per a conrear la terra, tots sabem que avui en dia no es pot viure de la terra. Jo tinc 4 bancals i a mi em costa 4 bancals 600 euros la llaura. Vull dir-te, 2 dies de llaurar em costa 600 euros. Com que imagina't, aquestes persones que tenen molts més terrenos, el que es costarà de la butxaca mantindre el conreu. Aleshores, tot això és que el nostre paisatge agrari ens està costant diners de la butxaca als benissers i les benisseres i no podem castigar a la gent damunt per a que tinga aquest paisatge agrari en condicions i a més el castiguem que no podrà fer res. I tornant al tema de les eleccions d'estes de maig, si jo sóc o algú que ens estigui veient votant d'esquerres, per què tinc que confiar en Compromís i no en Reiniciem o PSOE? Que, si jo voto Compromís, què n'hi ha de diferent? Jo trobo que de diferència n'hi ha que som un partit polític amb una trajectòria progressista demostrada, és a dir, que no hem variat molt ni gens la nostra ideologia, que som l'únic partit eminentment valencianista, és a dir, som els únics que defensem el valencianisme a Madrid, a la Generalitat, a les diputacions i als pobles. No n'hi ha cap partit més, ni Reiniciem ni el PSOE, perquè el PSOE, les directrius que li venen de Madrid són les que li marquen el full de ruta. Nosaltres no. Nosaltres, al contrari, des de València, des del País Valencià, marquem la fulla de ruta a Madrid. No ens la imposen, nosaltres la marquem, que és ben diferent. Som l'únic partit que defensa els valencians i les valencianes. Som l'únic. Som un partit que no té ningú imputat, ni ningú ha estat ni imputat, ni judicialitzat, ni empresonat, ni culpabilitzat per cap de procés polític, ni prevaricat, ni res de tot això. Pense que en estos 4 anys de govern del Botànic, si ha funcionat el govern del Botànic, al igual que l'Ajuntament de Benissa, ha sigut per Compromís. És a dir, Compromís ha garantit aquesta estabilitat i aquesta prosperitat al govern del Botànic. Perquè, com et dic, resulta molt difícil mantindre, quan et venen les polítiques, et venen del centre d'Espanya, de Madrid, et diuen per ací, per allà, i va en contra de la voluntat del poble valencià. I mantindre aquest equilibri no haguera estat possible si el Compromís no haguera estat ahí. Tant en València com així en el poble. Per tant, crec que tot el que hem treballat a Compromís, que Compromís estigui present a la Generalitat, a les diputacions i a Madrid, i així el poble, és garantia de que el poble
podem tindre un govern de progrés i portar moltes més subvencions i projectes al municipi. Tinc en compte que en els dos anys i mig que, quasi dos anys i mig que portem, les regidories de Compromís, tant les que gestiona Xavi com les que gestiono jo, hem portat més d'un milió d'euros en subvencions a Benissa. El meu company Xavi ha gestionat mig milió d'euros de subvencions al polígon industrial per afavorir els empresaris. Els xicotets empresaris, els mitjans empresaris i el comerç de Benissa és importantíssim. Per això, des de la Conselleria d'Economia Sostenible, ens ha arribat mig milió d'euros que l'Ajuntament no ha de posar ni un sol euro, perquè és el 100% de la subvenció. I després, des de les regidories que jo estic gestionant, tenim en compte que tenim dos fons FEDER, la de la sala del Consell i de la Casa Torre del Tros de les Calcides, que són dos BICs que tenim a Benissa, que els dos junts sumen mig milió d'euros també. És a dir, que en dos anys i mig, des de Compromís, hem sabut gestionar molt bé les nostres regidories. Imagineu, en quatre anys, i tenint tot el suport del poble, què és el que podríem fer? És a dir, pense que el vot a Compromís ha de ser el que porta a Benissa a la prosperitat. I si ara el que ens està escoltant l'has convençut de per què si és d'esquerres ha de votar a Compromís, però vols saber, en cas de votar a Compromís, en qui es podria pactar, perquè actualment ja a nivell nacional, autonòmic o local els pactes estan a l'ordre del dia, hi ha alguna línia roja a Compromís? Es repetiria sense problemes el pacte d'aquests dos anys i mig? Hi hauria algun partit que està vetat de poder fer la coalició amb Compromís? Home, el que tenim clar a Compromís és que pactes amb la dreta, no per res, sinó perquè ideològicament i perquè els plantejaments de la dreta són totalment opostos i contraris als plantejaments de Compromís. No anem a veure pacte PP-Compromís? Home, no. No. I... Però ni PP ni Ciutadans, home, pense que... Ni Cibe, no crec. El que sí que tenim clar és que nosaltres tenim un programa. I el que hem de pactar és el programa, és a dir, tot el que siga programa i desenvolupar i dur a terme el programa electoral que nosaltres tenim per a Benissa, tot això és pactable. I línies roges, nosaltres no hem sigut mai qui hem marcat les línies roges. Vull dir, les línies roges sempre les han marcat altres persones. Però ja ho he dit abans, mai, des del minut 1, des del dilluns després de les eleccions al 2015, Compromís sempre ha tingut la mà estesa. Al diàleg, al pacte i al consens. No es va donar en aquella època i es va donar després. Vam perdre un any i mig, que haguera estat molt valuós per al poble de Benissa. Però bé, mai és tard si s'arriba a bon terme. Diuen, val més arribar a hora que córrer tot el dia. Varen córrer, però vam arribar a hora i hem estat dos anys i mig gestionant. Pactes, sí. Línies roges, no. Però programa, sí. És a dir,
si algú marca línies roges que van en contra del nostre programa, doncs evidentment no serà possible, o tindrem que mesurar en quina manera, però des de luego compromís mai ha marcat cap de línia roja. I hem volgut pujar al carro sempre. Altra cosa és que ens hagin deixat pujar al carro o no. En la dreta hi ha línia roja o no? En la dreta hi ha línia roja, evidentment, i per el que he dit. Una altra cosa és que ells volgueren recolzar, que ho dubte, volgueren recolzar a Compromís, però no perquè Compromís pacte en la dreta, sinó perquè els interessa a ells o no sé per què. Però des de Compromís, vaja, és que pactar amb el PP o amb Ciudadanos o amb CIBE. I ja per acabar, alguna cosa que vulguis dir a Benicers i Benicetes de part de Mari Carmen i Compromís perquè acaben ja de conèixer? Bé, jo el que vull dir és que pense que tot el món, tota Benissa en coneix, però per a qui no en conega, sapigueu que sóc una persona, una dona lluitadora, que el meu treball va encaminat per a treballar durament per a que Benissa progresse i siga capdavantera en tot, i també que amb un govern de Compromís al poble, amb un govern de Compromís a les diputacions i a la Generalitat i amb diputats i diputades a Madrid, Benissa serà imparable i els benissers guanyaran perquè el poble prosperarà moltíssim. Doncs així l'entrevista amb Mari Carmen, donant-te les gràcies a tu i al teu partit, a Compromís Benissa, per donar-nos l'oportunitat a nosaltres i a tots els que ens estan veient de conèixer la vostra candidatura. Moltíssimes gràcies també a vosaltres, a tu Juan, al teu company Robert i a Som Notícia, per, com he dit abans, per obrir aquesta finestra al col·lectiu de Compromís i expressar la nostra voluntat per a les properes eleccions, tant les del diumenge com les del 26 de maig, obrir aquesta finestra a la ciutadania i poder expressar i que coneguin de primera mà les nostres intencions. Moltes gràcies. Enhorabona pel candidista i sort. Moltes gràcies a vosaltres.